Les carpes al pati i els espais exteriors han estat testimonis de la il·lusió del retorn dels alumnes a l'escola de Can Vila. Malgrat les obres d'instal·lació dels mòduls, els infants s'han adaptat als nous espais sense problema, aprofitant sobretot el bon temps per fer activitats a l'exterior. Un primer dia que s'ha viscut amb les mateixes ganes de cada any. Amb molta il·lusió, moltes ganes de tornar-los a tenir aquí. Jo crec que els nostres nanos també tenien ganes. De fet, tothom ha arribat molt content. El matí ha anat molt bé. L'entrada que preveiem, no?, que possiblement fos una mica complicada pel tema del transport i demés, ha anat tot rodó. Aquest curs Can Vila compta amb 152 alumnes, dels quals 16 són nous. Per això, tant avui com tota la setmana, es viu de manera relaxada i fent un procés d'adaptació, sobretot amb els alumnes més petits, els d'infantil. Els que són de secundària, que són la gran majoria, en principi no fem aquest procés perquè ells ja venen d'escola, venen d'estar molts anys escolaritzats, però sí que els nanos petits, els que són d'infantil, sí que aquests estem fent un procés d'adaptació. Pues ara han vingut la majoria aquest matí un parell d'horetes, vale? Demà ja serà una mica més, l'endemà ja farem que es quedin a dinar, no? I d'aquesta manera els anirem incorporant fins que ja facin la jornada completa i ja hagin fet aquest procés d'adaptació. Un inici de curs a Can Vila marcat per la instal·lació dels dos mòduls que han d'acollir a una setantena d'alumnes. Està previst que les obres estiguin enllestides a mitjans d'octubre, quan l'escola podria recuperar la normalitat pel que fa als espais habilitats ara com a aules.